Funerària Catalana Àltima amplia la seva presència al Vallès Occidental i té previst construir un nou equipament funerari a Terrassa. La construcció de la nova funerària es farà a la zona de Camp Petit, sobre un solar de més de 5.000 metres quadrats. Aquesta setmana és setmana de dos plens a l'Ajuntament de Terrassa. Divendres serà el d'ordenances, però no cal oblidar l'ordinari d'avui dijous, una sessió en la qual Tmesa i el procés de l'aigua tornen a l'ordre del dia. En aquesta ocasió s'han d'aprovar els béns de mina que es revertiran a l'Ajuntament un cop es liquidi la concessió. Només quedarien fora les oficines del carrer Societat i els pous de Can Parellada. El Club Natació Terrassa busca continuar amb el somni europeu superant una altra ronda de l EuroCup. L'equip agarenc torna a viatjar a Itàlia per seguir disputant la segona competició continental. Com a rivals tindrà el Ferenbaros hongarès, el Pays de Francesc i el Canotieri de Nàpols, anfitrió d'aquesta segona fase. El grup Terrassenc Doctor Prats ha estat nominat als Premis Arc, els Premis de la Indústria Musical en directe. Ho ha estat en la categoria de millor gira per festes majors. Precisament, la festa major de Terrassa repeteix nominació en aquests Premis Arc per la seva programació musical. Què tal? Bona tarda. La funerària catalana Àltima ja està treballant per construir un nou equipament funerari a Terrassa, en concret en uns terrenys situats a la zona de Can Petit. La inversió del nou tanatori supera els 2 milions d'euros i es preveu que les obres tinguin una durada d'un any. La funerària catalana Àltima amplia la seva presència al Vallès Occidental i té previst construir un nou equipament funerari a Terrassa, la construcció de la nova funerària es farà a la zona del Camp Petit, sobre un solar de més de 5.000 metres quadrats. El projecte d'Altimà Terrassa du el nom de l'estudi d'arquitectura Batlle i Roig Arquitectes. El tanatori disposarà de tres sales de vetlla amb un accés a un jardí privat per cadascuna i un oratori multiconfessional. El centre tindrà un porxo d'accés, sales d'espera, dos despatxos de tramitació i una sala d'atenció personalitzada a les famílies. També hi haurà àrea de vending i un aparcament exterior enjardinat amb 81 places d'estacionament. El més destacable del projecte són els criteris mediambientals que s'han tingut en compte. S'han emprat solucions constructives per minimitzar la generació de residus de construcció com la utilització de materials reciclats o amb certificació de productor d'origen. D'altra banda, Altima treballa per garantir una màxima eficiència energètica amb sistemes de climatització, amb recuperació del calor i il·luminació de baix consum. A més, prioritza l'ús de la llum natural. En relació a les zones verdes, estaran enjardinades amb espècies vegetals autòctones i de baixa necessitat hídrica. La inversió de la funerària catalana per al nou tanatori de Terrassa és de 2,3 milions d'euros i es preveu que les obres tinguin una durada de 12 mesos. Té Mesa i el procés de l'aigua tornen a l'ordre del dia del ple municipal ordinari que se celebra avui a l'Ajuntament de Terrassa. En aquesta ocasió s'han d'aprovar els béns de mina que repartiran a la ciutat un cop es liquidi la concessió. Només quedarien fora les oficines del carrer Societat i els pous que hi ha a Camparellada. Aquesta setmana és setmana de dos plens. Divendres serà el d'ordenances, però no cal oblidar l'ordinari de dijous. Una sessió que no es preveu tan atapeïda ni llarga com en altres ocasions, però que també tindrà punts importants en l'ordre del dia. Per a segon mes consecutiu, ho torna a passar pel ple una nova inversió per a Temesa. Aquest cop és de 300.000 euros. D'aquests, 187.000 els aporta l'Ajuntament i la resta l'empresa. Es tracta de diversos arranjaments i adequacions i una compra de dues noves caixes de canvi i un motor. El procés de l'aigua també torna a aparèixer aquest mes. En aquesta ocasió s'han d'aprovar els vents de mina que revertiran a l'Ajuntament un cop es liquidi la concessió. El congestori preveu revertir tots els que són necessaris per al correcte funcionament del servei. Dit d'una altra manera, els únics que es quedaria a mina serien les oficines del carrer Societat i els posts de camp per el que es tracta és de que Mina, després d'una concessió de 75 anys, que ha funcionat donc, relativament bé, doncs, que retorni la concessió a l'Ajuntament en tots aquests béns que entendreu que estan amortitzats. Això no vol dir que Mina, que no és només la mina pública d'aigües de Terrassa, sinó que també presta altres serveis, tingui algun bé que no, és, no està afectat per aquest servei i, per tant, aquests quedarien fora. D'altra banda, en els acords de Junta de Portaveus es donarà suport a les mobilitzacions contra el TTIP i s'exhortarà a la Generalitat perquè construeixi el tan demanat centre de dia i residència de Sant Pere Nord. En el capítol de propostes de resolució es demanarà que Terrassa sigui declarada ciutat col·laborativa i fomentar entre els joves més sensibilització i prevenció de la violència masclista. Tots els grups, menys el PP, presentaran una proposta per recarregar en un 50% la quota líquida dels béns immobles urbans d'ús residencial que estiguin desocupats permanentment. Per cert, que el ple d'octubre debaterà quatre propostes de resolució. Tots els grups, excepte el Partit Popular, en presenten conjuntament una que demana que s'apliqui el recàrrec del 50% sobre la quota líquida dels béns immobles urbans d'ús residencial desocupats amb caràcter permanent. Terrassa en Comú presenta una moció per fomentar la sensibilització i prevenció de la violència masclista, el foment de l'associacionisme feminista i la difusió de les seves perspectives. Per la seva part, Ciutadans proposa fer de Terrassa una ciutat col·laborativa i habilitar espais municipals per crear noves oportunitats de treball i de negoci entre col·lectius socials que sovint queden al marge de les polítiques d'ocupació. Finalment, el Partit Popular presenta una proposta sobre mobilitat. Demana elaborar un llistat d'elements reductors de velocitat i executar les obres necessàries per adequar els passos de vianants a les normatives catalana i espanyola. Impulsar la cultura empresarial cooperativa donant a conèixer el model, el marc legal i els recursos disponibles. Aquest és, si més no, l'objectiu de la campanya Terrassa Cooperativa que es farà per segon any consecutiu del 7 al 18 de novembre. La campanya Terrassa Cooperativa impulsarà per segon any consecutiu la cultura del cooperativisme i l'economia social amb xerrades i tallers a diversos espais de la ciutat. Serà del 7 al 18 de novembre i comptarà amb diverses activitats agrupades per tipus de públic. N'hi haurà d'obertes a tota la ciutadania, també per l'àmbit educatiu i per als tècnics municipals. Aquest any, com a novetat, s'ha organitzat una fira de l'economia social per a tots els públics que es farà dissabte dia 12 a la plaça Vella. Hi haurà activitats lúdiques, tallers i mostra d'entitats. Bé comú social i, sobretot, intentar doncs, enfortir i que el punt de partida siguin les persones i això amb un objectiu clau, mantenir la cohesió, perquè, a més, l'economia social, com després us explicarem també, s'ha d'acreditar, s'ha demostrat que és un element de cohesió territorial, és un element estratègic pel desenvolupament local de la nostra ciutat. L'objectiu és promoure i reforçar la cultura empresarial cooperativa, donant a conèixer aquest model al seu marc legal, així com els recursos disponibles i les accions desenvolupades en aquest àmbit. Molta gent doncs, eh, vol emprendre i s'està interessant en veure com ho pot fer d'una manera diferent al que fins ara s'entenia com a cultura d'emprendre d'una doncs, manera diguem, més tradicional. No? Per tant, hi ha interès i, i, i hem anat assessorant a gent que vol muntar un projecte però no tan sols això, sinó que si ens passem no, de dos anys cap aquí, hem passat de que a Terrassa començàvem a fer coses està ara doncs, pràcticament en totes les xarxes d'economia social. I és que en aquest temps a Terrassa s'ha constituït el Consell Municipal d'Economia Social que aglutina tots els agents del sector i ja es treballa en un pla estratègic d'economia social per tenir-lo enllestit en menys d'un any. Terrassa Cooperativa és una iniciativa de l'Ajuntament, impulsada pel Servei d'Emprenedoria i Empresa, juntament amb cooperatives, associacions, fundacions i diferents iniciatives d'economia social de la ciutat. També hi col·laboren la Federació de Cooperatives de Treball de Catalunya i la Xarxa d'Economia Solidària de Catalunya. La Generalitat presentarà aquest mateix divendres un recurs administratiu a l'Audiència Nacional contra l'incompliment de les inversions a Rodalies. Ho ha anunciat el conseller de Territori i Sostenibilitat, Josep Rull, en un acte unitari amb suport del món local, inclòs l'Ajuntament de Terrassa, per reclamar el traspàs íntegre de Rodalies. El recurs serà contra la resposta de la companyia, que assegurava que no se sentia vinculada als pactes polítics fets entre la Generalitat i el Ministeri de Foment, i demanarà a la justícia que obligui a DIF a complir. Hola. hiam terrasses aquí per denunciar des del món local juntament amb la Generalitat de Catalunya, l'estat en què es troba el servei ferroviari de rodalies eh que gestiona Adif, eh? Eh bàsicament estem per donar suport per traslladar la veu dels ciutadans, eh? d'aquestes queixes ja reiterades d'uns anys cap aquí, ho deia el conseller, l'any passat hi va haver-hi 5 milions de viatgers perjudicats per diferents motius, bàsicament avaries, i per tant la ciutadania clama i nosaltres agafem aquest clam i el traslladem en aquest cas doncs, al govern de Madrid, a l'Estat. Parlant de mobilitat, l'Ajuntament de Terrassa està aprovant dos vehicles elèctrics durant dos mesos. Es tracta d'una experiència que forma part del compromís municipal per reduir l'impacte ambiental derivat de la mobilitat i alhora disminuir el consum energètic. Canviem de tema. L'Ajuntament de Terrassa tracta els pins per reduir l'impacte de la molesta eruga processionària. Un equip especialitzat aplicarà un tractament als arbres de gairebé tota la ciutat, per reduir la població d'aquest insecte. S'utilitza un microorganisme inocu per a les persones i al medi ambient. Durant tota la setmana, un equip especialitzat aplicarà un tractament fitosanitari als pins de gairebé tots els espais urbans de la ciutat. L'Ajuntament, a través del Servei de Gestió de l'Espai Públic, està duent a terme aquestes actuacions preventives per minimitzar l'impacte de l'eruga processionària del pi. Aquesta actuació aconseguirà reduir la població d'aquesta eruga, que apareix als arbres entre els mesos de gener i març. El tractament s'ha de fer en aquesta època perquè és el moment en què s'estan desenvolupant les larves. S'utilitza un microorganisme inocu per a les persones i el medi ambient, que acaba amb els insectes abans que ocasionin danys als pins o molèsties a la ciutadania. Els treballs han començat aquest dilluns i acabaran divendres i es fan de matinada. L'ajuntament recomana que per augmentar l'efectivitat d'aquesta intervenció la ciutadania que tingui pins a les seves propietats també prengui mesures en aquesta línia. El Consell Escolar ha presentat el nou informe general en la primera reunió del present curs. El document revela que la davallada de la matrícula P3 ha estat finalment d'uns 300 alumnes i no pas de 350 alumnes com s'havia previst. Un fet que qüestiona la necessitat d'haver hagut de tancar una línia en set escoles de la ciutat. Aquest dimecres s'ha celebrat a l'Oficina Municipal d'Escolarització de Terrassa el primer plenari d'aquest curs del Consell Escolar Municipal. Una reunió presidida per la tinenta d'alcalde de Drets Socials i Serveis a les Persones i regidora d'Educació, Rosa Maria Rivera, i en la que s'hi ha presentat l'informe general del curs 2016-2017. Aquest document revela que la davallada en la matrícula P3 ha estat finalment d'uns 300 alumnes i no de 350 com s'havia previst. Un fet que posa en entredit la necessitat per part de la Generalitat d'haver hagut de tancar una línia en fins a 7 escoles de la ciutat. Hem constatat que dels 350 alumnes de P3 que en el seu moment estaven preinscrits i que preveiem una gran davallada, han quedat finalment en 309. Això ha permès una redistribució millor a la, la ciutat en quant a, les, en quant a, les, a la zonificació. Sí que hem observat, però, que la zona 2 eh, encara té una, una pressió demogràfica important i que segurament el tancament, de, en aquest cas de Pere Viver, hagués sigut eh, tot i tot innecessari. La sessió plenària també ha posat sobre la taula la informació de les comissions de treball del Consell. En el cas de la comissió de menjador escolar, s'ha fet una valoració molt positiva de l'empresa CERS, que des de principis de curs gestiona el servei als centres públics terrassencs després de guanyar el concurs de licitació. En aquest sentit, Rosa Maria Rivera també ha destacat el fet que fins a un miler d'alumnes s'hagin pogut beneficiar de les beques menjador concedides per l'empresa. No hi ha hagut cap incidència remarcable en aquest inici de curs, i eh, s'ha posat també en valor el fet de que l'empresa hagi eh, concedit el fet de que de les 500 beques que en el seu plec de condicions donava, les hagin pogut tenir el 50%, és a dir, que s'han beneficiat 1.000 alumnes d'aquestes beques al 50%. Un altre dels punts de l'ordre del dia del plenari ha estat l'elecció de Ramon Alemany, cap d'estudis de l'Escola d'Art i Disseny, com a representant del Consell a la Comissió de Seguiment del Pla d'Acció Municipal. El Consell Escolar va ser creat el 1996 i persegueix l'objectiu de permetre la comunicació entre la comunitat educativa de forma periòdica establint un marc de participació. I encara en qüestions relacionades amb l'àmbit de l'ensenyament, les dues escoles d'enginyeria del campus de la UPC de Terrassa funcionen com a un únic centre docent des de l'11 de novembre de 2015. Aquesta setmana, però, han donat un pas més en aquesta integració plena, encara que sigui simbòlica. A la façana d'aquests edificis s'ha instal·lat el nou nom, Escola Superior d'Enginyeries Industrials, Aeroespacials i Audiovisuals de Terrassa. És la denominació de la nova escola que ha sorgit de la fusió de l'Escola d'Enginyeria de Terrassa i l'Escola Tècnica Superior d'Enginyeries Industrial i Aeronàutica de la ciutat. L'Ajuntament de Terrassa ha rebut aquest matí la visita d'un grup d'estudiants holandesos. Són 32 alumnes de 14-15 anys de l'escola pública Gymnasium Campusanium del municipi holandès de Gorinchen. Aquests dies estaran a la nostra ciutat per a un intercanvi amb alumnes de l'escola Mare de Déu del Carme. El Saló de Plens ha estat rebuda per delegació de l'alcalde, per la regidora d'Educació Rosa Maria Rivera. Aquests intercanvis es realitzen de forma periòdica perquè els joves coneguin altres cultures i millorin en l'aprenentatge de l'idioma de l'anglès. La Facultat d'Òptica i Optometria de la Universitat Politécnica de Catalunya ha celebrat aquest dimecres unes jornades sobre les muntures d'ulleres, des de la idea al prototip. L'objectiu és contribuir a millorar la comprensió del procés de disseny i fabricació de les muntures d'ulleres, mitjançant el coneixement dels diversos elements que hi intervenen, tècnics, funcionals, estètics i econòmics. Professionals i estudiants del grau universitari i del cicle formatiu de grau superior han assistit per millorar les seves habilitats a l'hora d'entendre als usuaris d'establiments d'òptica. Encetem els esports parlant de Waterpolo. El Club Natació Terrassa busca prolongar el somni europeu superant una altra ronda de la Eurocup. L'equip agrenc torna a viatjar a Itàlia per seguir disputant la segona competició continental. Com a rivals tindrà el Ferenbaros d'Hongria, el PD francès i el Canotieri de Nàpols, anfitrió d'aquesta segona fase de l'Eurocup. Després de superar de manera brillant la primera fase de l'Eurocup de Waterpolo, el Club Natació Terrassa aspira ara a fer el mateix en la segona ronda i accedir així als quarts de final de la competició continental. Una empresa que no serà gens senzilla, i és que el conjunt de Didac Covacho viatja un altre cop a Nàpols per enfrontar-se, des d'aquest divendres fins diumenge, a tres rivals d'entitat. Posats a mirar el nostre grup, doncs, home, està clar que tenim el Ferenbaros, no? que és l'equip que, que a nivell de l'Eurocup, i jo crec que fins i tot d'Europa de, de, en general, és l'equip que més s'ha reforçat. És un equipàs, directament. Això en el cas dels Ungers, no? el Ferenbaros. Després tenim el, el Caglioteri, que és un equip, eh, jo crec que és bastant semblant a nosaltres, perquè és un equip que, que barreja joventut amb veterania, i després l'altre equip que queda és l'equip francès. És un equip que nosaltres coneixem, però ells també ens coneixen nosaltres, així que el, tema sorpresa doncs no, doncs no estarà. El primer dels oponents amb qui els terrassencs s'enfrontaran és possiblement el més temible. El Ferenvaros hongarès arriba a la cita com un dels principals candidats al títol després de reforçar-se amb jugadors de la talla de Daniel Varga, considerat un dels millors vaterpolistes del món. El segon partit serà dissabte contra l'equip anfitrió, el Círcoli Canotieri Napoli, el qual Covacho ha comparat amb l'altre equip napolità, el Pozzi amb qui els agrencs ja s'hi van enfrontant la primera fase. En aquell cas, el resultat va ser de 8 a 7 favorable als italians, que van acabar passant de ronda com a primers de grup. Finalment, el natació es podria jugar a la classificació diumenge contra el País d'Ex francès, un equip que els agrencs coneixen bé per les seves freqüents estades de pretemporada a Terrassa. El segon capità de la plantilla, Jordi Pérez, ha reconegut que haver arribat a la segona fase ja és tot un premi, tot i que l'equip terrassenc afronta el repte de superar la ronda amb la màxima ambició amb treball, sobretot, i amb esforç, doncs, podem competir amb qui, amb qui se'ns posi per davant. I la idea doncs, és aquesta, eh, deixar els nervis de banda, eh, centrar-nos en, en els rivals que tenim al davant i, i intentar competir-los competir, -los, competir -los de, de tu a tu. Els dos primers classificats de cada grup passaran a quarts de final, on es trobaran amb uns altres quatre equips procedents de l'Alen Champions League. El club de Teixó Terrassa afronta la competició amb l'única baixa de Jordi Chico, afectat per un autitis, el qual serà reemplaçat per Marc Salvador. I del Waterpolo al rugby, el club de rugby dels Carboners han renovat l'acord amb la majoria de patrocinadors que ajudaran econòmicament l'entitat, no només de cara al present, sinó també de cara al futur. La nova equipació esportiva dels carboners utilitza el mateix model que el campió francès de fa dos anys. El Club de Rugbi Carboners de Terrassa han renovat el patrocini amb la majoria d'esponsors que els han recolzat en els darrers dos anys. En una roda de premsa han presentat el disseny definitiu de la primera i la segona equipació per a aquesta temporada, en la que hi té una presència destacada CSM Grup Automoció, concessionari de Mazda, Toyota, Hyundai i Lexus. També apareixen a la samarreta i el pantaló, Afini hotels, Hoteles, Perruqueria Rodeles, Gesfinques, Paperia Omni i la joieria Planes Mayorista, que s'incorpora aquest any. A més, els patrocinadors també tindran presència a les xarxes socials dels carboners, així com en la publicitat estàtica dels partits. El president del club, Celso Pérez, ha destacat la importància dels sponsors i ha dit que formen part de la base del projecte, ajuden en els projectes de futur i acosten el rugbi a la ciutadania. Una altra de les novetats és que les equipacions dissenyades per Decathlon recullen les últimes innovacions tecnològiques i, de fet, són el mateix model que va utilitzar el campió francès de fa dos anys, el Castres Olímpic. El grup de terrassenc Doctor Prats ha estat nominat als Premis Arc, als Premis de la Indústria Musical en directe. Ho ha estat en la categoria de millor gira per festes majors. Precisament, la festa major de Terrassa repeteix nominació en aquests Premis Arc per la seva programació musical. El grup terresenc Dr. Prats ha estat nominat als Premis Arc, als Premis de la Indústria Musical en directe. Ho ha estat en la categoria de millor gira per a festes majors. Comparteixen nominació en aquest apartat Boos i Takaban i oques Grasses. Dr. Prats no són nous en això dels Premis i els reconeixements. El passat gener ja van optar el Premi Andarroc a millor grup revelació. Aquesta nova nominació arriba després d'una extensa gira estiu en cap per Catalunya per presentar el seu últim treball, a Hamsiga, durant la qual van passar també per la Festa Major de Terrassa. I precisament la Festa Major de Terrassa repeteix nominació en aquests Premis Arc per la seva programació musical. En aquesta darrera edició es va apostar per portar formacions locals als escenaris grans. Va ser el cas dels mateixos Doctor Prats, Sense Sal i Gemma Homet. També s'hi van veure Josulis Perales, Edurne, La Nova Trinca i bandes alternatives com De Lorient i Ran Ran Ran. Competirà amb les festes majors de Roses, Tàrrega i Vilaseca. Sopa de Cabra, Adrià Puntí, Joan Miquel Oliver, Ramon Mirabet i Manel són altres dels nominats als Premis Arc 2016, que s'entregaran el 28 de novembre a la Sala d'Arts de Barcelona. El Museu del Ciment Aslan de Castellà de Nuc ha inaugurat l'exposició permanent d'Aslan a la Farge Holcim, 100 anys de ciment. Castellà del Nuc és una de les tres seus del Museu de la Ciència i de la Tècnica de Catalunya. La mostra recull la trajectòria històrica de l'actual empresa La Farge Cementos a partir de la seva creació com a Aslan l'any 1901 fins a la situació actual com a multinacional. L'exposició se centra en la innovació tecnològica constant que ha portat a terme l'empresa al llarg de la seva història i explica el procés de producció del ciment Portland, així com les diferents tipologies i aplicacions d'aquest material. La mostra també permet conèixer el procés de producció del ciment, les condicions laborals en una fàbrica de principis del segle XX i els avenços en l'àmbit del desenvolupament sostenible i la innovació que s'estan implantant en el sector de la construcció. I amb aquestes imatges d'una exposició sobre el ciment Portland, acabem l'informatiu al dia. Gràcies per fer-nos costat durant tota aquesta estona. Tornem demà. Bona tarda.